avui, dia 8 de març, Dia Internacional de la Dona, i tenim aquí a Dones de Cerdanyola. Bona tarda, bon dia, segons la persona que vegi aquest vídeo, però benvingudes. Moltes gràcies, gràcies per convidar-nos. Parlem de fa 26 anys, parlem del 1996, la quarta conferència mundial de la ONU sobre la dona va adoptar una resolució per potenciar l'empoderament de la dona a tot el món. Això fa anys i anys i encara com estem. Però sí, Déu-n'hi-do. Potser no tothom tenim al cap ni tenim molt present en el nostre dia a dia, que ja portem, per això, 20 anys lluitant per aquesta igualtat i encara a dia d'avui no l'hem aconseguit. I dic, no, de moment no l'hem aconseguit per acabar aconseguint-la algun any. A l'inici del Covid hem trobat la importància fonamental de la contribució de les dones i a les càrregues, no? Que això s'importa i suporta, no? Parlem de 5 blocs. I el primer bloc, les dones continuen estant insuficientment representades al càrrec polític. Més dades. Fins al 2020, les dones només ocupaven un 25% dels escons de l'Parlament Nacional i representaven menys d'un 7% a diferents mundials. Quina és la manera més fàcil i directa per marcar aquesta diferència? O per canviar-la? Que fàcil és fer-te la pregunta. És molt fàcil. Com canviem això? Com canviem? Preguntar-te com és molt fàcil, però el saber la resposta és molt difícil. Per on comencem? Per els processos de selecció, que moltes vegades, i parlaré d'aquest tema per experiència personal, que moltes vegades quan publiquen aquestes ofertes per als càrrecs ja posen directament la paraula en masculí. Si comencem per aquí... Parlem d'un cap, o sigui, un cap de l'estat, m'entens? Sí, el càrrec més alt. El càrrec més alt. Això és un perfil de l'home. I per què? Bueno, pregunten per què. Últimament encara hi ha bastantes dones que estan demanant. Sí. Últimament hi ha bastantes dones, però esclar, no. Mira, si ara han dit a la televisió, jo l'he escoltat, que fan falta 121 anys perquè arribem a cobrir la bretxa salarial, imagina't els anys que faran falta per cobrir tot això que fins ara ha sigut només d'homes. Per això preguntava, Isabel, perquè jo normalment el que he vist són presidents. Sí. Presidents i presidents, nosaltres també, no? No, bueno, sí, hi ha dones. No, però t'ho dic, no? Sí, però molt poques, és el que diem, amb un 7%, mundial, o sigui, és molt poc, i tant. Però esclar, és que per arribar, mira, les dones estan lluitant fa molts anys, moltíssims anys, no des del 1995 o... Sí, però les dones, hi ha dones de l'any 1800 i 1812 i del 1930 que han lluitat i han tingut feines d'homes, i han sigut matemàtiques, i han sigut descobridores de coses, d'acord? Usaré, per exemple, la filla de Lord Byron, d'acord? Això és una cosa que jo no la sabia i la vaig aprendre quan vam poder fer la inauguració que no vam poder fer de l'Associació de Dones de Cerdanyola. Amb l'assumpte del podi no es va poder fer, però jo em vaig haver d'estudiar una sèrie de coses i van haver-hi dues dones que em van quedar al cap perquè em semblava impossible. Una de les filles de Lord Byron, que en tenia dos o tres, però una d'elles, l'Ada, que es deia Ada, que està allà, va morir amb 37 anys. Però va ser la primera dona matemàtica que va fer funcionar un ordenador. I estic parlant de l'any 1855. Bueno, ja havia mort, el 55 ja mora. Va morir amb 37 anys. I estic pensant en Lady Lamarck. Aquesta dona és una dona, la coneixerà molta gent, una actriu del cinema. Doncs aquesta dona va inventar tot el que ara els fem servir amb el wifi. I era una actriu de cine, de Hollywood. O sigui, vull dir que mira si fa anys que les dones lluitem per arribar a l'estàndard dels homes i no podem. Així que si a la bretxa salarial falten 121 anys, jo suposo que per arribar on estan ells faltaran 400 anys més. Així que m'hi falta. És per dir una data, eh? Però estudis també les escriptores amb dos. Fany, no? Que es canviava el nom i es posava el nom d'home. Home, sí, per suposat. Escrivien i, bueno, fa poc vam donar una pel·lícula boníssima d'aquest tema.
que ella era l'escriptora, però el marit era el famós, perquè ella, si ho hagués fet per ella, això no hagués sortit a la llum. Per això t'ho dic, no, que quant de temps ha de passar, perquè no passa això, passa la paraula, no? Jo crec que, si mirem el context actual, la primera dona ministra de l'Estat espanyol va ser el 1984, que va ser la Soledad de Ferreyros. Vull dir, des d'aquell any fins ara només hi ha hagut 55 dones que han arribat al càrrec de ministra. Per això preguntava. Sí, els homes em sembla que són 150 i pico o 160 i alguna cosa, en contraposat dels 55, perdó. De les dones que han arribat a ser ministres. O sigui, ens queda moltíssim per arribar, tot i que des del 2004, amb l'entrada de José Luis Rodríguez Zapatero, va haver-hi una pujada de la paritat. O sigui que hem començat des del 2004 fins ara, els càrrecs polítics han començat a tenir una certa paritat, però ens queda molt per fer encara. Molta feina, no? Bueno, perquè jo us faré una pregunta. Us imagineu a segons quin ouïdinós canvien bolquers? Us imagineu a qualsevol ministre, per no dir noms, no? Mm-hmm. Per no mencionar ningú, canvien bolquers? Quan ho faran? Quan arriben a casa i han deixat la feina. És a dir, per ocupar aquesta mena de càrrecs també es demana una adaptabilitat i una constància o una dedicació, no? Que potser és una mica incompatible amb altres feines que directament s'emporten cap a les dones. A veure, aquí hi ha una cosa que no hi entenc gaire, perquè les dones, el ministre ni el ministre fan res a casa, o sigui, ho fan tot l'entrenyada. Però tu creus de veritat, Isabel, que la dona ministra no ho fa? No, jo no ho crec. La dona del ministre no ho fa, ho fa la criada. Insisteixo, ho fa la criada o la criada que vingui. Ara em posa un home que tingui un càrrec, no sé, un càrrec mitjà en una empresa i segurament la dona farà pues tot el que tingui que fer, i a més igual és la secretària d'una altra senyora. Ara anem per aquí, tocarem, he tocat el tema d'igualtat del treball. Hem parlat de la igualtat del treball, hem parlat amb en Raquel, i hem opinat una miqueta. Què opineu sobre la diferència o l'escletxa de salarial de gènere? És important, això. I sobretot, existeixen representacions equitatives de dones, que és el que vam de parlar, d'alts càrrecs i juntes directives? Clar, dins de la bretxa salarial hem de tenir en compte i no confondre que no només estem parlant del mateix sou un home o una dona. Dins de la bretxa salarial intervenen molts conceptes. L'economia submergida, que normalment és més representativa en el cas de les dones, feines de les dones que no es consideren com una feina laboral, i moltes altres coses. Llavors, clar, evidentment, són conceptes dins d'aquesta bretxa salarial, si esbrinem i mirem, hi ha molts conceptes, gairebé tots, que són, diguem-ne, discriminatoris cap a les dones. Llavors, per això existeix aquesta diferència tan enorme entre homes i dones. Perquè mai, o sigui, el que li deia bé, no? Falten 121 anys per equiparar els ingressos d'un home i d'una dona. Per cert, o sigui, un directiu té un sou X, parlem així, i una directiva, la figura aquesta no és molt comú, i té un altre sou. Per què? Perquè és una cosa que està dominada pels homes de tota la vida i és per el que estem lluitant, una de les coses que estem lluitant. O també és el tema de la promoció. Té més punts un home o que més que una dona? Fins ara sí. Jo crec que en un càrrec del directiu el que es demana és una implicació total. Perquè les dones, per les càrregues que tenim totes ja només néixer de família, nens i tot això, doncs es dona per suposat que no podem adquirir o no ens podem implicar al 100% que requereixen els postos aquests de més direcció. Sí, perquè la pregunta és, tens a veure com a família aquesta pregunta a un home
sembla que no importa, però en una dona, a segons quines empreses, no dic totes, sí que importa. Això vol dir el que estàs pagant ara mateix. Ja, esclar. Mira, fins ara fa poc, ara perquè les lleis s'han canviat, però fins ara fa poc, quan en una empresa s'enterava que una dona s'havia casat i estava embarassada, mira, l'han de tirar-la fora. Això ha passat mil vegades. Ara, gràcies a Déu, això ho arreglen. Perquè la que sigui posa una demanda i això s'arregla. O la indemnitzen o el que sigui, però això estava claríssim. Una dona, i a més, els anuncis posava libre o soltera o de 23 anys sí. I sin família. O sigui, jo estic a la vanguardia, es veien cartells, o sigui, avisos d'aquests que demanaven feina i posaven. Sin cargas familiares, vaya, para ser más exacto, sin cargas familiares. Això, i jo ho he vist. I no ara, fa anys, que ho veia. Hombre, es que se va a casar y se va a quedar embarazada. Pues entonces, desgraciados, ¿cómo vamos a tener hijos? A més, al tema de la conciliació, claro. A més, el tema de la conciliació familiar, quan tothom parla de conciliació familiar, creieu que pensen en un home? No. Pensen que el que hi ha de fer la conciliació familiar és directament la dona. Sí. És aquí on tenim el problema, sota el meu parell. Sí. No, i a part, a veure, tu estàs parlant amb la teva parella, no? Treballeu tots dos. Bueno, és que quan no tengo... Nena, pues tu plega, cariño. Yo con el monstruo ya pasaré, ¿no? A mí m'ha passat, ¿eh? O sigui, vull dir que a mí m'ha passat això. I jo decía, oye, escúchame, yo tengo mi faena, ¿me entiendes? Y a mí me gusta siempre salir a la calle a trabajar, sí que es verdad. Me vaig quedar 18 mesos amb el meu fill a casa, però els 18 mesos vaig dir, yo me voy a trabajar porque yo no puedo estar en casa. Ah. Mira, Aquesta promoció, que els homes tenen la vara de mando cogida, però la casa manda la mujer. Doncs mira, parlem del tema de la tasca domèstica, de les responsabilitats per cuidar aquests infants. I alguna vegada heu escoltat que el treball d'una dona mai s'acaba. Això és un dit. Sí, és que és veritat, sempre tenim feina. Les dones s'ocupen 3 vegades més del treball domèstic i de la cura i no remunerada. No remunerada, que els homes. Sí, i més, i tant. Per pura identitat. Sí. Però escolta, la meva fora em deia, Isabel, mi hijo es el hijo más bueno del mundo, pero acuérdate que las mujeres siempre salimos perdiendo. Y mudé ya la meva sobra, ¿eh? O sí, vull dir que... És així, i la cosa passarà molts anys. Jo m'agradaria que vosaltres, com a dones, sí. Expliqués una miqueta el que realment estem parlant ara mateix. A casa heu trobat aquesta situació? Personalment, estic parlant de personalment. Sí, jo he tingut un pare molt estricte i molt de l'època, com diria tothom. No? Llavors era només ell i 3 dones més. Llavors, qui hem fet tot a casa han sigut sempre les dones. Mònica, tu t'has trobat no, veus? Sí. Jo soc la gran de 5 germans, o sigui, m'ha tocat pringar més que ningú. Si s'havia d'ocupar d'algun nen petit, m'ha tocat a mi per ser dona, o sigui, exclusivament per ser dona. I sí, o sigui, ho he viscut molt per sort. La meva parella no té aquests pensaments i els meus 2 fills, que són 2 nens, també veuen la vida d'una altra manera o els hem educat al seu pare i jo d'una altra manera i per sort ho veuen molt diferent. Sí, però sí que en veritat la meva infància ha sigut com la de totes, suposo que pel fet de ser dona ens han carregat coses que no havíem d'haver fet o que s'havien d'haver repartit a quan ni tan més amb els nostres germans, o sigui que... Ara posant un exemple, Marta, tu que t'has trobat a casa? Jo mateix que ella. Sí? Érem 4, érem 3 noies també, i sempre ens tocava a nosaltres, a les noies. I t'imagina't una mica de l'edat, que ara en aquesta situació de pandèmia ha sigut diferent,
una festa de Nadal com antigament. Mm-hmm. Has de fer el sopar, preparar el sopar, preparar tot. Mm-hmm. Qui feia la preparació? Mira, com elles diuen, jo he sigut la segona germana de set, eren cinc noies i dos. ¿Vale? A casa meva, la meva mare em deia, hombre, nena, es que tu hermano tiene novia, le tendré que dar algo más de dinero que a ti. Y yo le decía, perdón, es que yo tengo novio y yo no tengo por qué hacerle a mi novio que me pague a mí las cosas. Yo he sido de ideas muy claras de toda la vida. Soy una mujer ya mayor, pero he tenido yo otra manera de pensar. Por tanto, además que mi hermano te da todo el sueldo y a mí se le obliga a traer todo el sueldo. Cuidado, que mi hermano no entregaba todo el sueldo. Y el pequeño no entregó nunca nada. Y nosotras todas, cada pum, el sueldo a casa, Y mi madre toma para pasar la semana y, además que esta semana necesito media, bueno. Pero, nena, ya sabes que no se puede gastar mucho. O sea, es que ya las mujeres ya estaban acostumbradas también. Y mi padre, mi madre mandaba en casa. Y en la economía, sobre todo. Sí, ya te lo digo yo. Pero mi padre era un hombre que era un general. Yo, a mis 21 años, que estaba a punto de casarme, yo tenía que entrar rigurosamente a las 10 de la noche en casa. Si no entraba a las 10 de la noche, había escándalo. Pero así como lo digo, Isabel, era otra forma de vivir otras vivencias, quizás hemos evolucionado en esta materia, en la materia de decir, apertura de mente, de la igualdad, de decir, bueno, es que realmente, a ver, no entendíamos que tener diferencia entre hombres y mujeres en ese aspecto, ¿no? Por supuesto, yo siempre he luchado por eso, yo siempre he luchado por poder ir a la calle a trabajar igual que él. A ver, también hay una cosa que yo he tenido la culpa, lo digo siempre, que yo soy una mujer que he sido autosuficiente para ir a trabajar y hacer las cosas de mi casa, y no me ha gustado que las manejen. Y entonces yo he mal acostumbrado tanto a mi marido como a mi hijo, soy culpable total, ¿vale? Pero porque me he encontrado suficiente para hacerlo, trabajar y llevar mi casa, para mí he sido una mujer muy enérgica y lo he podido hacer, ahora ya no, ahora ya he dado de baja y ahora pues mi marido pobrecito ya hace años que no existe, pero mi hijo pues me tiene que echar un cable, además que ahora yo le cuido a su niño por las mañanas. Vamos a hacer referencia, preguntando para el día al trabajo. Sí. Si ni han trabajado es perdonas y perdonas. Para el traje, sí. Sí, continúa. Precisamente nosotras, la Asociación Cultural de Donas de Zarrañola, ahora el día 8 de marzo tenemos previsto hacer algo así para que se vea que cualquier trabajo que tenga un hombre lo puede hacer una mujer. Pasé para preguntar porque a Miguel, que a Luca Pareo, a día 8, preguntaba si encara existeix aquesta brecha, aquesta problemática, perquè no havia de ser. No, és que tothom, sigui home o dona, hauríem de tenir el dret de decidir quina professió volem desenvolupar. Clar, és que parlem de una mecànica, sí. Una dona que, no sé, taxista, que ara sí es veu més. Ui, ja fa molts anys. Ui, jo recordo la primera vegada que vaig veure una noia muntada en una moto i va ser el crac. Jo la vaig veure a l'any 60-62, ¿vale? Tenia jo 12 anyets. I vaig veure una noia amb una moto d'aquelles grans i tothom es va quedar, ui, una mujer en una moto, imagina't, te estoy hablando del año 1962. Hi ha conductores d'autobús. Sí. Parlem d'esport, Marta, parlem d'esports i parlarem de noies a l'esport. Ara es veu més a l'esport femení de futbol, encara. Patent, que això era broma, únicament broma. A la teva del bàsquet, n'hi ha tanta diferència? Sí, també, encara. Encara? Estan més per nois que per les noies. Sí. La bretxa... Igual que el futbol mateix. La bretxa de l'esport és també important, perquè imagina't tu ara que tenim equips de noies que són bones, que realment ho van dient que són bones, i en canvi el que estan dient és que quan fan un partit, doncs ni molt menys la gent que quan juguen els altres, i són bones igualment, no? Estic parlant del Barcelona, del Sevilla, d'aquesta gent que... I per això m'estàvem preguntant perquè, bueno, hi ha un boom en el Barça, en el Madrid, en primera línia, en primera divisió, de nois, però en canvi, a les noies, ara s'està veient una miqueta, una mica, el seu moviment,
però és que la diferència econòmica... Això t'anava a dir, que és... No, bueno, és que... És abismal, Salent. És abismal. Un exemple en Salent per parlar precisament de la diferència de pocs. Sí, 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 és abismal. Passa, passa, tu creus que alguna vegada existirà una Messi, per exemple? Segur que hi ha. Segur que hi ha, però no hi se sap. Això no se sap i no se sap, eh? No sé, jo tinc el company de l'esport, que ho tinc darrere de la càmera i fa un seguiment d'aquest esport i de primera edició de dones. I li comentem sempre, no? És que és impressionant l'equip que té el Barça femení. No és que són del Barça, si vols, sí, no? Sí, però s'acaba sí. D'aquí, no, sí, sí. Igual, eh? No, no, és que són molt bones. Al igual que molt bones. Com juguen, com lluiten, és impressionant. Bueno, però no, no, faltaran ser la primera seguidora de la mateixa visibilitat, no? Va, la plaça, de les homes. Tu pensa que quan donen un partit de dones, no ho donen a l'hora que ho puguin veure tot. No, això no és matí. Sí, sí, això. Això no és matí. Potser? Sí, sí, o sigui, que l'emissió d'un mundial o d'una liga normal i corrent sí. És diferent a l'emissió de la mateixa liga femenina? O l'horari és diferent? A veure, sí. Sí, ho fan en horaris diferents, però jo crec que no hauria de ser, per no. Mira, a veure, jo el que crec és que si és un partit ja d'última hora, ja que ja serà campió o subcampió, això sí que ho ressalten una miqueta més. Jo dic per la que sento a la televisió, i no sóc una dona que hi vegi mentre la televisió, però hi ha coses i les notícies les veig. Llavors, quan hi ha partits importants, sí que ho relleven una mica més i diuen, i comencen a dir, donaremos a tal hora i tal, però només si és l'últim. Això, el de cada dia res, ¿vale? Així com cada dia us dona tota la pallissa, s'acaba a dir que havíem fet... No, no, les noies és només quan hi ha molta cosa o quan hi han guanyat amb algú molt important. Almenys és el que jo veig als canals de televisió. Això és el resum del que hem parlat fa un moment. Sí, és el mateix. Igual. Ho podem posar tot en una bossa i és tot el mateix. Sí, sí. Jo el que volia afegir és que... Això estem parlant d'esports que tu necessites a la teva activitat física, no? I potser em dius, bueno, potser un home té més resistència i tot això, no? Però hi ha esports com el món del motor, la teva pericia és suficient i la potència del motor, del motor de la motocicleta, del cotxe, del que tu portis. Quantes dones hi ha a la Fórmula 1? Hi havia la Maria Guillota, que va morir, sí, desgraciadament, sí. Va arribar a ser pilot de proves, però no va aconseguir mai amb una competició. És molt trist perquè la Maria era igual de bona que qualsevol noi d'aquests que estaven de joves pilots de Red Bull o qualsevol... Sí, escola de primer pilot, val? O sigui que jo penso que... potser, diuen altres esports, està bé perquè el teu rendiment o la teva resistència no és la mateixa que un home perfecte, però n'hi ha, que segurament no ho és, però que t'ho poden argumentar. Però en altres disciplines que tu, la teva perícia és l'important, tampoc es veu que la dona estigui més a bon. Discrepo una mica amb tu, amb això de la força. A veure, l'home té més força al moment. Sí. Seguríssim, l'home és més fort físicament, però no té més resistència que una dona mai a la vida, eh? No t'ho comparteixi, jo no t'ho comparteixi. Dic que algú t'ho pot argumentar. Sí, home, sí, ho tant que sí. No, ja sé que no ho comparteixes, que ha sigut un comentari, però dic que jo dic això. L'home és molt forçut, oye, muéveme esto que yo no puedo. D'acord, vale? Jo m'he partit l'espalda per no pedir-se-lo a nadie, però bueno, és igual. Ellos son muy frutillosa, ¿vale? Pero bueno, pero tenen més força física que nosaltres, però no més resistència. Ells se cansen abans que les dones, sí, sí, sí. En tot. La prova inicial és que si tinguéssim que parir, seríem la meitat de població mundial. Bueno, ni una quarta part. Pobre hombre. Menos mal que no tenemos más aquí. Tenemos algún pedo de cámara que está allá. Que no s'ha olvidado de mirar-me ya. Parlem també de l'adopció dels casos sexista i d'assetjament. Tothom sap, no?, el tema de pilopos. Sí, sí, ja. Sí, les normes sexuals inapropiades.
les dones sofreixen diàriament a tota mena de comportament sexista i respectuós en el lloc privat o públic. Què opineu vosaltres d'aquesta situació que patim sempre? Que no és que ningú ho digui jo. Bueno, vam saber una situació horrible i que veiem al dia a dia i hi ha molts indrets que visitem cada dia. És a dir, si vas a comprar el pa i és una noia la que atén, sempre tens el graciosillo de turno que arriba, no? I es pensa que és molt maco la píldora que li ha dit i no cal, no? Si vas a comprar el pa. Situacions com aquestes molt planeres vivim així tots els dies. Sí, sobretot en una obra, quan passem per una obra. Ah, sí. Veies? No sé, vosaltres? Sí. Ho faré a riure totes, com sempre. Mira que jo no sóc gaire simpàtica, però ho faré a riure. Bé, la víctima no, m'esteu molt a sobres, eh? No sé què t'ha dit. Això dels piropos ha parat molt, eh? Això ha parat moltíssim. Sí. Ara, quan teniu algú, és perquè és un morbós asquerós. Ho dic així, sí. Perquè te dicen... No, abans passava per un puesto, guapa, esto, lo otro. Bueno, pues vale, no pasa nada, ¿vale? No pasa nada, o fea, o... Porque también te decían, nena, no vale para nada. Sí. Yo había sentido, yo había notado ya, y si veías que andaba, no, y decía, anda, pues si no sirve para nada. No, mujer tenía que ser el volante. Sí. Y tú dios, sí. ¿Perdona? Sí. Bueno, pues salí un día en una obra, hace muchos años, no ahora, se asomó uno y dice, nena, escuchadme bien gordo, lo que dijo, si bajo te hago un hijo. Y yo, por desgracia, entonces no podía tener hijos. Tengo uno, pero no podía. Y cuando llegué a la noche a mi casa, le digo a mi marido, me han dicho un piropo hoy, nene, que estaba a punto de contestarle, a ver si tienes tu luca y que le hacérmelo. Pero no, no le contesté nada, ¿eh? Pero mi marido dice, pues yo no le doy la gracia, ¿eh? Digo... Pero quiero decir que es una cosa que te dijeran guapa o nena, mi madre te querría para nuera, me han dicho a mí muchas veces tonterías así, bueno, pues pasas y ya está, pero cuando te dicen una grosería, mira, yo eso no lo soporto nunca. Claro, es que porque oye, las mujeres a la larga somos femeninas y si te dicen que eres guapa, pues vale, oye, ¿qué quieres que te diga? Pero según quien te lo diga, como te lo diga y en el momento que te lo diga. Claro, es que hi ha situacions que són veritablement greus, perquè claro. He viscut situacions de la persona, la dona dir-me, no marxis perquè sé que vindrà fulanito de tal, sí. I ell se sobrepassarà, no te vayas hasta que tu, ell no sí. Se vaya. O sigui, jo també ho he viscut, una dona que m'ha demanat sí. Que no marxés, llavors. A mi me ha dado aferesia sempre, de tota la vida, que los hombres vengan y que dicen tacatá, tacatá. A más de uno le dice, oye, tranquilito, que yo estoy hablando contigo, a mí no me gusta que me toquen, sí, mira. Sí, me pone enferma, y los hay, ¿eh? Esos son los que digo yo que son babosos. Y a mí, sí, esa cosa no me gusta. La Covid ha tingut que a la gent que s'acosta al teu espai personal, a la seva de la Covid ja no hi ha tanta gent que invadeix el teu espai. Però abans o s'acosta o es rebella, a tu no t'agrada. I no t'estan dient res, ja no parlem de... Però l'expressió corporal també diu molt i a vegades no és... No s'ha de la palabra. Sí, sí, sí. Es que queda en el temps, que m'està marcant el company. Entrem a l'últim bloc, estem en el tema de la bellesa. La bellesa de la dona. Mola meva. Si s'estan de la bellesa variant d'un lloc a un altre, i ara que sempre fem una visió estreta i real de la feminitat, i real. Les dones que dediquen molt temps, energia i diners a la seva aparença, i els homes, creieu que els homes també dediquen aquests diners a la seva aparència? O només la dona i el perfil de dona que volen vendre? I ara tot. Avui dia ja també ara tot. Avui dia ja ara tot. Perquè hi ha homes també que déu-n'hi-do els calés que deixen per arreglar-se. S'ha de dir, ja ara tot. Però sí que és veritat que nosaltres en aquest sentit hem guanyat una mica de terreny, perquè per exemple, totes avui portem pantalons, no? Segurament recordarem que molts anys, no? Amb la família, amb la
faldilleta perquè si no, no eres femenina. No, i una altra cosa, que segons quins puestos, perdona que t'interrompessi, no deixaven anar amb pantalons de treball, havia d'anar amb faldilla, eh? No. Cuidado! Això era, això era, tenia gràcia. Ja he guanyat una mica, però és cert que, o sigui, si tu, per exemple, estàs, jo què sé, 3 mesos sense anar a la perruqueria, algun comentari et farà algú. No, però jo crec que el perfil de la venda de la dona, el perfil que va ser d'aquesta mida, creieu que això s'ha de canviar? Evidentment, a la tele, a la dona perfecta, sí, és sí, sí. Prima, sí. Rosa, perquè jo vaig de rosa, però rosa amb els ulls blaus, i això no pot ser. Jo soc maca perquè jo soc així i em sento maca, igual que tu, igual que ella, igual que la Marta, igual que la Raquel. O sigui, això és el principal. Tu t'has de sentir maca per tu mateixa i deixar d'estereotips, o sigui... Passa per un treball, passa per un treball. D'estereotips n'hi ha, mira, jo per exemple puc dir que com a administrativa no m'han contractat mai. Els meus primers estudis de la meva vida eren FP2 administratiu i jo em presentava les entrevistes i evidentment este cuerpo serrano no el consideraven una administrativa. Té molta raó. Té molta raó perquè jo he treballat en una oficina amb 4 homes i 5 dones, ¿vale? I sé de sobres que quan la dona no era com a ells li agradava, no tenien la mateixa relació que... Això preguntava. Sí, sí, sí. La dona en un perfil determinat que l'home no li dona, o sigui, no necessita tant aquest perfil? Sí. O sigui, ara tant la faldilla, depenia de... No, ara el tipus de faldilla i això no, ara si vas... Ara vas a la faldilla. Sí, sí, sí. La qüestió és que encara segueix sabent amb les feines coses, ¿vale? Que també es denuncien i també es diuen, m'entens? O sigui, encara hi ha aquestes coses, perquè quan hi ha coses és perquè hi ha homes que encara fan aquestes coses. Sí. Ja, quan parlem d'assetjament laboral, sí, sí. Un altre concepte, sí. No? Mm. Què passa amb l'assetjament laboral? Sí. Mai pensa en un home, en assetjament laboral, molt pocs, sí. Laborals, sí. ¿Vale? Però molt pocs. Mm. Assetjament laboral relacionat amb la dona. I el tema de la bellesa, si els homes ja estan igual que nosaltres, ara hi ha una minoria d'homes que sí que ho fan, però la majoria jo crec que no. No. El meu fill m'ho diu, vosotras os estáis 3 hores arreglando, yo salgo a la calle como sé, nada de esto. Exemple, no? Sí. I com a meu fill hi ha la majoria, hi ha una minoria pues, que són molt xulos i... Y encima van pues de esto que a mí me revienta, pero va, ¿sabes? Y bueno, tengo en cuenta de que yo soy una mujer muy presumida siempre también, ¿eh? Pero bueno, cada uno es como eso y ya está, ¿vale? Yo no... Sí, sabes, depende de que eres presumida, ¿no? Sí. O sea, lo que hemos comentado es el tema de que todavía existe ese maltrato. Sí, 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 vale. Eso es un maltrato, una cosa que todo existe. En realidad, pues es esa problemática, o sea, que no es que lo hemos quitado. Hombre, se ha prestado bastante. Se ha rebajado. Por miedo a las demandas, que porque hay mujeres sí, que se ponen sí. En su sitio y dicen, oye, pues que te voy a denunciar y a ver lo que pasa aquí. Entonces, por ese miedo, los hombres van con más cuidado. No es que digan, lo haría, pero dirán, lo haría, pero no puedo. Algunos, otros, como tienen la cara dura, pues lo hacen. Supongo que también habrá mujeres al revés, ¿eh? Supongo, no lo sé, ¿eh? No es que yo quiera meter todo esto, porque yo siempre lo he dicho, que yo vine a esta asociación para luchar por la igualdad. Por eso que no soy feminista 100%. No. Que yo es por la igualdad lo que quiero. Por eso hemos hablado de igualdad, sí, de igualdad sí. De condiciones para mujeres y para hombres. Para hacer un trabajo, en deporte, en la facultad, todo, todo, tendría que ser en todo igual. Això m'acabava l'entrevista, sí. La tertúlia, sí. N'hi ha molts de temes que estan pendents. Crec que serà una favor entrevista a Dona de Cerdanyola. Bon, bon, bé, t'ho he dit en un segon. Sí, sí, vamos. Bueno, ara he canviat el castellà, però no importa. Sí que me gustaría que las mujeres, en concreto Cerdanyola y toda la ciudad, que se volvieran más participativas en los espacios de participación ciudadana. Mataró es una ciudad que es muy rica en este sentido y todavía nosotras nos encontramos que en según qué reuniones y en según qué espacios participativos
Solo hay hombres. Por favor, estamos aquí empoderados, haceros participativas, visibles, etcétera, etcétera. De verdad que desde aquí, yo creo que, nada, ya está. Dos segundos que te he robado, ya está. Pues recogemos la reclamación que ha hecho Raquel, que pienso que lo estamos pensando todas. Y desde aquí arriba, todas las mañanas, día un poquito más, y esta semana de la dona, trabajadora siempre, no només el día 8, No, siempre. Una abraçada a tots i fins una altra, de veritat. Moltes gràcies. Moltes gràcies.